En aquest vídeo anem a treballar en problemes a les magnituds circulars, concretament la velocitat angular. El problema és el següent. Diu calcular la velocitat angular d'un disc que ha fet mitja volta en 20 segons. Recordem que la velocitat angular se calcula com la variació de l'angle girat respecte del temps que ha trigat per fer-ho i que es mesura en radians per segon. Per tant, nosaltres partirem d'aquesta posició inicial que tenim aquí i el que farà serà temps inicial, temps 0, i en 20 segons el que farà serà fer mitja volta. És a dir, partirem d'una posició inicial a un temps inicial i arribarem a una posició final en un temps final. És a dir, fi inicial 0, temps inicial 0, fi final pi radians, és a dir, mitja volta pi radians, ho tenim aquí, 100 graus, 180 graus, és igual a pi radians, i temps final igual a 20 segons. Si ara agafem l'equació de la velocitat angular és igual a la variació de l'angle girat respecte del temps. Si substituïm, la velocitat angular serà pi, que serà l'angle final, menys 0, que serà l'angle inicial, partit per 20 segons. És a dir, que la velocitat angular serà pi partit per 20 radians per segon. I el resultat podem deixar en funció de pi, conforme està, o podem fer el càlcul i obtindre-ho en forma decimal. Que en aquest cas, si ho fem en forma decimal, omega serà igual a 0,157 radians per segon. Ho podem deixar així o ho podem calcular d'aquesta. Les dues solucions són correctes.